veritat. Sé que només tu és capaç de compartir les penes, la tristesa. Rebem, doncs, amb un fort aplaudiment els 4 joves que han representat el poble d'Avià arreu de Catalunya. Són... És el nostre últim dia com a representants d'Avià. També volem aprofitar aquesta ocasió per donar les gràcies a totes les agrupacions i entitats que ens han ajudat a realitzar aquest cercavila que hem fet ara. Necessito trobar tots els misteris que t'han fet gran, mirar-te sense parlar, atén aquesta explosió de celeritat. Tu ets la meva llum, tu em distreus quan estic concentrat. Per sé que alguns et troben ingènua i més aviat tirant a trivial, a veure que no vals la pena, que ets alienant, que ets superaddictiva, d'altres que ets entrevenedora i la més eficaç, rugoritzant però sense cada amagat. Tu a tots ells els fas volar. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records, investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull tafanejar les veritats i mostrar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Com em fas oblidar cada vegada no tinc espai, i com m'agrada pensar que quan et miro tu em mires i em fas flotar. Només penso en tu, tu ets la llum que em convida a brillar. Però sé que alguns et troben ingènua i més aviat tirant a trivial, en veure que no vals la pena, que ets alienant, que ets superaddictiva, d'altres que ets entrevenedora i la més eficaç, rugoritzant però sense cada amagat. Tu a tots ells els fas volar. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records i investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull tafanejar les veritats i mostrar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records i investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull tafanejar les veritats i mostrar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Pubilles, hereus, dames i fadrins d'altres municipis, avianesos i avianeses, bona tarda a tothom. Avui ens reunim aquí per celebrar la proclamació dels nous representants d'Avià i al mateix temps acomiadar-nos de tots vosaltres que ens heu acompanyat durant aquests últims mesos. En aquest últim any hem viscut sensacions de tot tipus, començant pels nervis que teníem en acceptar aquest nou càrrec i que avui tornem a sentir en abandonar-lo, la inseguretat i el que comportava. I en desconeixíem el verdader significat. A partir del dia a dia i amb vosaltres hem creat les nostres pròpies conclusions per poder entendre què és el pubillatge. Per tant, avui us podem dir que és una tradició catalana poc valorada per la major part d'aquella gent que mai no s'hi ha relacionat. Es caracteritza per promoure la llengua catalana i la cultura arreu, i cadascú la veu d'una manera única i diferent. Tanmateix, el pubillatge no tindria sentit sense la gent que hi ha darrere i que deixa part del seu temps de lleure per dedicar-se a aquesta millor. Són les paraules dels nous representants d'Avià, els quals coneixem de tota la vida, i dir-los que agafin aquest nou càrrec que avui se'ls cedeix amb molta il·lusió i ganes de portar amb orgull el nom d'Avià als altres pobles, tot disfrutant de l'experiència. Des d'aquí volem encoratjar les noves generacions perquè continuïn lluitant per la nostra llengua, el català, perquè volem que tots els esforços fets fins ara no siguin en va,
ja que Catalunya es mereix una llengua que sigui plenament reconeguda en tots els sentits, perquè volem un lloc llibre de perjudicis i que pels carrers dels nostres pobles i ciutats es parli el català, perquè fa llàstima que no et puguis moure pel teu propi país amb la teva llengua. No volem... Volem donar les gràcies a totes les entitats que ens van escollir i donar l'oportunitat d'entrar en aquest món. A la acompanyar-los a totes les sortides que hem fet. D'alguna manera hem contribuït dins de la nostra part a mantenir una cultura i una tradició. Gràcies moltes per la vostra companyia, per la vostra entrega, i sapigueu que estic al vostre costat per el que feim. Preparem-nos per rebre uns ajudants molt eixerits que ens porten les bandes i la faixa que lluiran els nous representants del poble. Ja veieu quin planter tenim aquí Vià, i ara és dama d'honor. Primera dama d'honor. Anna Tort Aymerich. Hereu de Vià 2008. Arriba el moment de conèixer la pubilla. Maria Xavi Casas. Bona nit a tothom. En primer lloc volem felicitar a l'Hereu i les pubilles sortints perquè durant aquest seu any de pubillatge s'han esforçat a representar molt bé el nostre poble arreu de Catalunya. També agraïm a les entitats que ens han escollit i a tota la gent que ha fet possible aquest acte, així com també a les pubilles i hereus de Catalunya que ens acompanyeu avui aquí. Tots quatre de petits, des de la guarderia que hem pujat, compartint moltes activitats, tant educatives com socials i lúdiques, i mantenint uns llaços d'amistat. Per això ens fa especial il·lusió de compartir aquest nou repte. El pubillatge és un món que tenim a prop perquè l'hem viscut arran de les activitats del poble. No obstant això, confiem que durant aquest any acabarem de fer-nos el nostre. Catalunya és un país que necessita mantenir totes les tradicions vives per ser fort, ja que encara perilla la seva identitat. Per això, en el pubillatge, volem identificar-hi un sentiment de catalanitat i estimació per una terra que es mereix la seva llibertat. Estem orgullosos de ser de Vià, perquè és un poble actiu, que procura mantenir un tarannà propi i integrador, obert a un futur però tenint en compte les seves tradicions. Per això no cal dir que ens esforçarem a portar el seu nom amb dignitat arreu de les contrades del país. Moltes gràcies, visca Vià i visca Catalunya.